Estàs farta de sortir sempre igual a les fotos? Necessites renovar el teu repertori de postures? Vols descobrir tècniques infal·libles per fer-te fotos xulíssimes? Doncs queda't fins al final del vídeo, perquè avui et porto tips per fer-te selfies i fotos amb amics i amigues. Per aconseguir els millors selfies només has de seguir aquests passos. 1. Una bona il·luminació. Si pot ser que la llum vingui de davant o des de dalt, perquè si la tens de darrere estaràs en contrallum i la cara se't veurà bastant fosca. 2. Tria un fons que t'agradi. A mi, per exemple, m'encanta la caravana de la Call o, òbviament, la meva pista de ball. Si estàs al carrer, doncs pots buscar una paret amb grafitis. I si estàs a la natura, un bon paisatge. 3. Estira el braç al màxim que puguis per allunyar la càmera i així aconseguir un bon angle. I que no se't deformi la cara. 4. Somriu i digues, beta! O si no, pots fer qualsevol de les teves ganyotes més èpiques. Les meves són aquestes. No, aquesta última no. També em flipa fer-me fotos amb amics i amigues. Penso que són les més divertides. 1. Igual que amb un selfie, busca un bon fons i una bona il·luminació. 2. Recolzeu el mòbil a un lloc que no pugui caure. O, si teniu un trípode, encara millor. Utilitzeu la càmera frontal i activeu el temporitzador de 10 segons. Això bàsicament us servirà per començar un compte enrere i col·locar-vos ben guapos i guapes amb els vostres amics. 3. La meva part preferida. Proveu diferents postures i cares. Sigueu originals i intenteu sorprendre. Us llenço algunes idees que mai fallen. Foto saltant. És una bona manera per començar la sessió i passar-s'ho la mar de bé. Ja veureu que sempre hi ha algú que o salta abans d'hora o es queda mig ajupit. Però quan us sincronitzeu, quedarà èpic. Resultats garantits. Foto fent veure que parleu. Aquesta és un clàssic per a aquelles persones que voleu quedar més natural, sense mirar càmera. Com si estiguéssiu de xerrera. Quedareu interessantíssims. Foto amb diferents perspectives. Aquesta mola molt per grups de música, de ball o pel que vosaltres vulgueu. Si voleu, us podeu posar més endavant, més endarrere. D'aquesta manera aconseguireu donar-li i profunditat. I si a més feu una bona postura xula, la foto quedarà èpica. I per últim, foto fent la vostra millor i pitjor cara. Podeu fer-ne de seguides en ràfega i intentar que cada foto sigui diferent. Què? Us ha agradat? Espero que us hagin servit molt aquests consells i que els poseu en pràctica. Ah, per cert, i no oblideu de compartir els resultats amb nosaltres. Adeu!